Serà li diu... Madrid, cabrón! Ai! Prepara't. Encén les orelles. Molt bé, Joaquim, doncs comencem aquest tercer podcasting que s'ha fet esperar una barbaritat. Jo volia demanar als oients unes disculpes, i és que tant en Joaquim com jo ens trobàvem fent un màster a Villarrobledo, a la província d'Albacete, en comunicacions. I, bueno, clar, ha calgut un temps prudencial per improve el nostre nivell de podcasting. Dic improve perquè com que ja la gent parla cat-anglish, no? Meitat català, meitat anglès avui en dia. Escolta, Joaquim, doncs mira, com em comentaves abans d'iniciar l'enregistrament de la trucada, feia que no parlàvem, en fi, ha plogut un fotiment. Sí, a València molt, ha plogut encara més. Ha plogut, a València sí, i a l'Ebre, però aquí normalet, ha plogut bé aquest any. I la veritat és que estem a punt ja d'acabar l'any i dic, bueno, menys mal que hem fet el tercer podcasting abans d'acabar l'any. O sigui, dit això, no sé, estava escoltant una mica el contingut de tot allò que vam parlar la darrera vegada i, ostres, Déu-n'hi-do, si posem en perspectiva tots els temes que estàvem tractant l'última vegada que vam parlar i on estem ara mateix, futbolísticament parlant, òbviament, ostres, Déu-n'hi-do. Sincerament, sembla que hagin passat 5 anys, perquè... Sí, ha canviat molt, s'ha girat molt el Twitter, la veritat, molt... I cap a positiu, la veritat. Cap a positiu, sí, perquè, mira, jo tinc aquí anotades algunes coses que comentàvem. Per exemple, feia com, en el darrer programa, feia com aproximadament una setmana que s'havia lesionat brutalment el Gavi amb la selecció espanyola, que ho vam estar comentant. Això no ha canviat gaire, perquè seguim tenint parons de seleccions que durant 2 setmanes que ens roben els jugadors i aquí ens veiem durant 2 setmanes i ara em sembla que l'any 2026 seran 3 setmanes. És a dir, que cada vegada va pitjor. Això ho deixem igual. Això ho deixem igual. Pobret del Gavi s'ha recuperat el Gavi, però, bueno, en fi, això continua igual. Sí, la sobirania del Barça és absolutament inexistent, no? Ja ho vam comentar, és un desastre i, en fi, només de vegades penso s'hauria d'intentar, doncs, provocar microlesions abans de les convocatòries, no? En aquest cas de la Roja, no? I tornar-los una mica a la moneda. Com jo pensava que aquesta sindesmosis que li han diagnosticat al Lamine, jo pensava que era una d'aquestes i no, per lo que veig està durant bastant. És a dir, que esperem que no duri tant com la de Frenkie de Jong, que porta 6 anys lesionat, el Frenkie de Jong. En fi, el Frenkie és que no... Això ho comentarem després, però sí que és veritat que és una llàstima perquè en el seu moment, em refereixo almenys fa un any, el Frenkie de Jong era un dels pocs noms que tenia la plantilla del Barça per poder treure alguns calés, no?, a l'exterior. Però ja ni això. Exactament, ara com que ja veuen el que hi ha, en fi, suposo que té una fama el Barça mundial de jugadors de vidre, no? Però bueno. Marxa de gratis. Sí, mira, comentàvem això a l'últim programa, la lesió de Gavi, i me'n recordo que fèiem la reflexió de dir, en aquell moment dèiem, hòstia, què serà? Bueno, recapitulem, el Barça estava en un moment més que inquietant. O sigui, a nivell esportiu hi havia un rumor ja amb el Xavi. El Xavi va deixar el Barça, tu recordaràs millor que jo, la temporada passada crec que va ser cap a la primavera, no? És que ja no me'n recordo, Ara mateix, no sé si va arribar al gener, va ser. Doncs aleshores va ser poc després d'aquest programa. I clar, ens preguntàvem, hòstia, què fotrem sense Gavi i tal. Clar, jo la primera reflexió que et volia fer, no sé si la comparteixes, és que jo, i no ho dic a toro passat, però quan es va lesionar Gavi, sincerament, no pensava que seria tan determinant com la gent es pensava. Ha estat un any pràcticament sense jugar i, bueno, el Barça ha anat fent, òbviament han passat moltes coses, però m'ha sorprès que no ha tingut una incidència tan gran en l'equip. Això és el que pensava jo, no sé. El bo que ha tingut la lesió de Gavi és que ha donat peu a altres jugadors, com per exemple com Fermín, que ha tingut molts minuts,
Ara hem fitxat a Dani Olmo, també. És a dir, ara tenim un centre del camp i per molts anys tenim un centre del camp bastant jove, amb Pedri, Gavi, Fermín, Dani Olmo i Marc Bernal, Marc Caçador, Marc Caçador que ha pujat també ara des del B. Tenim un centre del camp per com a mínim 10 temporades més, com a mínim, i molt jove, i tots de la Masia. Bueno, Pedri no és de la Masia, però és com si ho fos de la Masia, Pedri. Val? Llavors, ja no depenem tant d'un sol jugador, sinó que hem repartit una mica tot el que és la responsabilitat, l'han repartit entre diversos jugadors, i molts jugadors poden ocupar més d'una posició, com és el cas de Pedri, que pot jugar a la part baix del triangle o a la part superior. Dani Olmo pot jugar pràcticament a tot arreu, a la davantera, pot jugar a tot arreu. Fermín igual. Gavi és un jugador més de contenció, però bueno, també pot jugar més avançat. És a dir, que jo estic molt content de que per fi tenim un centre del camp de la Masia, 100% de la Masia. A la defensa també tenim ara un jugador que és Cubarsí, que llavors en aquella època tampoc encara el teníem anomenat. Tenim a Cubarsí, Valde de la Masia també, Héctor Fort també està pujant, Gerard Martín, Ronald Araujo. Mira la quantitat de noms, encara no em toca l'entrenador, que després ja anirem, però és que tu imagina't, en menys d'un any, no s'ha complert un any, però és que el Barça és, en fi, o sigui, és com si l'haguessin donat la volta un mitjó. És veritablement al·lucinant. Jo me'n recordo també, en aquest últim programa, a moda de mitja broma, mig patiment, et deia que esperàvem guanyar amb el Barbastro, perquè me'n recordo que s'havia d'enfrontar el Barça amb el Barbastre, sí. I sincerament, ho vaig dir en broma, a veure si comencem a guanyar i deixem de fer el tonto, no?, futbolísticament, però, clar, sí que era una època... Allò va ser una mica la inflexió, recordo, aquell partit, i el vam guanyar, recordo, que teníem una espelma perquè el Ferran Torres marqués el gol, perquè, realment, en la perspectiva d'aquests 8 mesos... Xavi avorria les ovelles, la veritat. Jo Xavi, anava als partits de Xavi, jo m'adormia. A passar que els resultats eren bons, els resultats més o menys eren bons, anaven continuant una mica, però a la que va faltar un parell de jugadors, a l'equip es va enfonsar. Va faltar Araujo i Gavi, a l'equip es va enfonsar. Jo reconec que quan van anomenar, semblava que sí que ja venia el Hansi Flick, jo reconec que no tenia ni idea que era aquest tio, em sonava molt llunyanament, que havia estat a la selecció d'Alemanya. I, sincerament, ho dic honestament, amb transparència, no m'esperava. Ni jo. Però deia... Bueno, era la reflexió que tu feies, no?, en el seu moment. Que deies, Xavi, d'acord, ens el patem, però, si ens patem Xavi és perquè vingui algú millor, no? I davant d'aquest interrogant no sabíem ben bé. Ha caigut del cel. Ha caigut del cel, és que és la paraula, sincerament. Això és una cosa bona de la gestió, la veritat, no sé. Sí. L'han pescat i aquest home, la veritat és que, en fi, és que és un altre Barça, sincerament. Sí que és veritat que hi ha molts jugadors de l'any passat, quants, però, en fi, és que, a mi, en sèrio, el tipus de futbol que fa és més vertical. Ja sé que és l'ADN Barça i tot això, el que tu vulguis, i ho entenc, però jo confesso que m'agrada una miqueta més aquest tipus de futbol que projecta el Hansi Flick. De fet, l'única cosa que ha canviat de l'ADN Barça ha sigut canviar el centre del camp. En comptes de jugar amb un pivot i 2 interiors, ara juguem amb 2 interiors i un mitja punta. Ha invertit el triangle del centre del camp. Sí, exacte. Això és com vaig dir. Ara és 2-1, juguem un 4-2-3-1, juguem ara. Però, continuem jugant amb extrems oberts a la davantera, continuem jugant amb laterals que tenen projecció en atac, continuem jugant amb 4 defenses, continuem jugant amb un davanter centre que està fora de sèrie, que és com és el Robert Lewandowski, i hem de parlar també de Rafinha. El canvi que ha fet Rafinha en aquesta temporada és increïble, perquè ha passat de ser un jugador del Montón, ha passat a ser un jugador del Montón a ser una superestrella. Com se fa això? Perquè amb Xavi
Rafinha jo el tenia com un jugador del montón, un jugador normal. Exacte, és que ho vas dir tu en el darrer programa, me'n recordo que ho vas dir així, a veure, ja amb raó, no? Perquè en aquell moment no destacava i deies que era un jugador... Un jugador de 10 gols per temporada i ara em sembla que ja els porta els 10 gols, em sembla que porta 12 o 13 gols aquesta temporada i encara estem al mes de novembre. Sí. Encara estem al mes de novembre, que li queden 4 mesos o 5 mesos més per marcar gols. Farà feina i ens donarà triomfs, això està claríssim. Me'n recordo que també parlàvem de l'Araujo. Aquest nom, me'n recordo, aleshores, que hi havia el Bayern de Múnich va parlar de que potser ens el fitxava i nosaltres estàvem, per dir-ho així, en aquell moment acollonits de que és intransferible, què faríem sense ell. Bueno, és una darrera reflexió. Araujo fot 20 anys que no juguen i tu el trobes a faltar. Ho faig en paral·lelisme amb Gavi, no voldria comparar-los, però és que jo tant Gavi com Araujo jo veia el futur sense ells. No vol dir que fossin grans jugadors, però no és allò que si ara em treus a Pedri, òbviament ens quedem amb pilotes, no? O, bueno, pilotes, un desastre, no? Coincidim. Però, clar, mira, l'Araujo aquest, sí, des del Barça, però, en fi, fa un fotimer que no el veiem i, sincerament... És que l'Araujo ha tingut un altre substitut també que ha fotut un canvi també radical, que és l'Íñigo Martínez. Íñigo Martínez, ho anava a dir fa 7 mesos o 8. A mi no em cau bé, em sembla que tu tampoc, no te cau gaire bé, aquest home? No, bueno, no sé, no recordo, sí. No sé, ni fred ni calor, sincerament. No, normal, no? Bueno, és un tio, que et diria jo, que això és un personal, no? Que està fent també un corredor. Molt de Vizcaya, de Bilbao, no? És un tio així molt de Bilbao. Bueno, de Sant Sebastià, de Donosti. Hòstia, doncs mira si vaig equivocat. El que passa que va trair a la Reial Societat per anar-se'n al Bilbao, va trair, em sembla, l'Osasuna per anar-se... No estic segur si va trair l'Osasuna per anar-se a la Reial Societat i després de la Reial Societat del Bilbao, que ja saps que els canvis entre jugadors del Bilbao i de la Reial Societat són molt comptats, i ell va trair... És un mal precedent, sí. I ara va trair el Bilbao per venir-se amb nosaltres. És a dir, que el País Basc està molt contents amb ell, la veritat. Quan juguem allà a camp de la Reial Societat, el xiuren que no vegis. Sí, és veritat, sí. Sí, no, és que és això, és una altra fantasia pura. Vull dir, mira, va aparèixer aquest nen del Covarsí, per mi, jo quasi que podria dir que és el meu jugador preferit ara mateix del Barça, sincerament, perquè llunyanament, però en la manera de ser, no? I per l'edat que té, em recorda llunyanament aquell tarannà del Busquets quan era jovenet, no? Que el tio era saber, era tranquil. Però qui has dit? Qui has dit que no t'he escoltat bé? El Busquets, no? Que en el seu moment Busquets, de ben jovenet, hòstia, destacava perquè tenia una seguretat i una fredor, no? Que és el més difícil de demanar a un jove, no? De menys de 20 anys, no? I aquest en Covarsí, ostres, a mi, bueno, a part que és un gran defensa, ja ha demostrat, ens recorda la manera de treure la pilota així dividida també a Paolo Maldini, no sé si opinaries el mateix, però... T'ho anava a dir, és que tenia la paraula Paolo Maldini a la boca. Mira, bueno, com que les coses més interessants les dius tu, doncs mira, m'he avançat per una vegada. No. T'anava a dir que me'n recorda molt el Paolo Maldini, això que no ha tingut el seu pare, com el Maldini va jugar amb el seu pare amb el Milan, no ha tingut el seu pare jugar amb ell, però em recorda molt a Paolo Maldini, la veritat. És un central d'aquells que té un avanç al joc, és a dir, s'avança al joc del contrari de forma increïble. Atura qualsevol jugador, ha aturat a Mbappé, ha aturat a Vinícius, ha aturat a qualsevol jugador. A tots els barena tothom. A tots els deté. És increïble la velocitat que té aquest nano. Va sempre a la pilota, no fa faltes així molt llenyeres, que diguéssim. Va sempre a la pilota i jo crec que els rivals li tenen por amb 17 anys. Imagina't aquest nano quan tingui 19 o 20 anys. És que tenim jugador amb Covarsí i Pedri i Lamine Yamal. Caçador, jo no faria les grans estrelles de cada línia, és a dir, Covarsí de defensa, Pedri al centre del camp, o Dani Olmo al centre del camp, i Lamine Yamal tenim aquí fins al 2040. 2040. Perquè pensa que queden 15 anys, però és que aquests nanos tenen 17. D'aquí a 15 anys, aquests nanos tindran 32 anys. Encara estaran en la seva època més esplendorosa.
Sí, no, i a part que, a veure, sincerament, semblen tios que són del Barça. De Covarsí no poso un cap dubte. Del Casador crec que també, sincerament. Vas veure el vídeo ja ho veurem. dels nanos petits? Vas veure els nanos petits en l'autocar que estaven cantant l'himne del Barça, que eren al Covarsí? Que és un vídeo de fa 5 anys. És un vídeo quan tenien 12, de fa 5 anys, que estaven cantant l'himne del Barça en l'autobús que els portava un partit o els portava a tornar d'un partit. I com cantaven l'himne del Barça tots allà, eren al Bernal, al Covarsí... Sí, ara m'ha vingut al cap, sí. M'ha vingut al cap el vídeo aquest, no? Però és que aquest vídeo és de fa 5 anys. És de fa 5 anys, aquest vídeo. És de fa 4 dies, que aquí diu. Sí. Però bueno, què és això? Vull dir que és el Barça del futur, és això que estàvem dient, vull dir, a Covarsí, ja veurem si arriba alguna sorpresa més, tant de bo. El centre del camp... Per cert, Pedri, ahir el vaig escoltar, ahir o ahir que vaig jugar, un periodista li va fer una pregunta normal, però inesperada, que era escolta, Pedri, tu t'imagines acabant la teva carrera en el Barça, no? Així tan simple la pregunta. I, el tio no va dir que sí, no? Va dir que, encara em queda molta carrera i tal, no? Jo sempre dic que si et fan aquesta pregunta i tu ets d'un club, dius que sí. I encara que, no sé, després la vida, hagis de desmentir les coses. El seu pare, president d'una penya del Barça allà a Tenerife, i jo crec que Pedri sent molt els colors també. I Pedri va ser format a la Masia, no va ser format a la Masia, però va ser format a un equip, a una acadèmia del Barça d'allà a Tenerife, i jo crec que sí. Jo crec que sí que sent els colors. Això ho dic per desmentir les meves pròpies paraules. Messi se'n va fer un fart de dir això durant la carrera i no va acabar la carrera del Barça. Veus, no va acabar, però va ser circumstàncies, el de Messi. Messi va ser circumstàncies. Parlem de l'estadi o què? Sí, escolta, em consta que ets un d'aquests streamers de gran volada, que documenta... Sí, streamer, no? Sí. He dit streamer, no stripper, perquè a vegades el telèfon no es pot... Streamer, sí. Streamer seria un perill, sí. Sí, Déu-n'hi-do. Al principi hi havia només 2 o 3 tios així al YouTube que van començar quan encara no hi havia... Era un solar, allò, pràcticament. Sí. Però Déu-n'hi-do. I tu estàs fent vídeos, no?, del transcurs de les obres. Sí, el que passa és que ells no es mullen, ells només transmeten el que veuen i jo transmeto el que veig i veig el que transmeto i dic que això no estarà acabat al febrer, però com... Que profund. Jo dic el que transmeto, jo vull dir alguna cosa i m'estic barallant amb molta gent de dir això al febrer no estarà acabat, perquè tots els accessos estan per acabar, estan per començar encara. Per on passarà la gent cap dins de l'estadi? Per on passarà la gent? Sí, t'anava a dir, és que ja s'ha d'analitzar quina és la pregunta, no? És a dir, el club va dir al febrer estarem jugant al Camp Nou. Vale, ara el que jo pregunto és estarem jugant al Camp Nou, però què hi haurà? Només una graderia? Home, així sí que jugarem al febrer. Dues graderies, les dues primeres, capacitat per 62.000 espectadors, però el que jo no sé és per on accediran aquests espectadors. Jo no sé si accediran per la zona de tribuna, que és la que està més acabada, si accediran per la zona de tribuna i gol sud i deixaran completament bloquejada la zona del gol nord, que és la que està més endarrerida. No ho sé, la veritat, però és que jo pateixo... Tu que estàs molt ficat amb això, no hi ha alguna plana web o alguna cosa que digui exactament com quedarà tot i com seran els accessos? Encara no hi ha res. Encara no hi ha res, no? Això serà una sorpresa a última hora que diran, al mes de febrer diran i tots els espectadors hauran d'entrar per un sol puesto, com passa a Wembley, per exemple, no sé si estàs mai a l'estadi de Wembley. No he tingut la sort, ja m'ha agradat. Els 80 i pico mil espectadors que van a Wembley passen per un mateix pont. Tots passen pel mateix pont. No pots accedir per tot el voltant de l'estadi, perquè tot el voltant de l'estadi està completament aïllat. Llavors, tota la gent passa pel mateix pont, per un pont. Jo crec que per comoditat i per seguretat és força millor que la gent entri per diferents accessos, no? És per una qüestió elemental, no?, de seguretat. Estan obres, els accessos estan obres, alguns estan en planta menys 2 encara. És a dir, que arribar a la planta menys 2 fins a la planta cota 0, ara mateix, en el mes de febrer,
Jo ho veig impossible. Sí, no, està clar, home. Apretant tot, vull dir, amb el sostre i tal, bueno, és que, en fi, jo crec que qualsevol que té els fills de front ja veu que no... Perquè acabem tot 2026 o 2027. Ara han trobat que l'empresa que estava subministrant tot el ferro de l'obra han entrat en concurs de creditors per culpa del Bernabéu. que també t'ho juro que és veritat, han entrat en concurs de creditors per culpa d'una empresa de Fuenlabrada que va subministrar els ferros al Bernabéu. És a dir, que per culpa del Bernabéu anem endarrerits. Per culpa del Bernabéu tot, no? I, bueno, ja que dius el Bernabéu, que la veritat és que no tampoc tenia pensat parlar d'aquests arreplegats, però, bueno, que vaig veure que fa poc, no sé, tenien algun contenciós, alguna història, no?, del veïnat d'allà, que va denunciar el Real Madrid, no? I que no tenien... I aquí al Camp Nou també, Aquí al Camp Nou també la gent ha protestat molt, els veïns del Camp Nou han protestat molt les obres i no han decidit que es treballés en dissabte i en diumenge. Sí, però... Sí. Vull dir, el que vull dir és que vaig llegir, de forma superficial, que no tenia permisos al Real Madrid per fer... Bueno, a Madrid ja saps com funciona tot, allà els permisos... Trucada a l'Almeida, oye, tú, que no tengo permiso, vale, mañana no tienes. O sigui, així funciona tot a Madrid. Un escàndol darrere escàndol, però, en fi, com que ja s'ho cobreixen tot, tots entre ells, no... Però fot ràbia, ja que ja fotin les coses tan descarades, no sé, la veritat un està acostumat a que... Aquí a Catalunya som molt tiquismiquis amb tot i volem saber l'últim detall de tot i en canvi a Madrid es tapen tot. A Madrid s'ho tapen entre ells, s'ho tapen tot. I nosaltres volem ser... Sempre parlo de dir, escolta, si el futbol mou tants diners, i tanta passió, tant només per la política, òbviament, dius, com és que no es comporten els clubs com els partits polítics o les nacions? Què vull dir amb això? Escolta, el Real Madrid és el nostre rival número 1 i rival en tots els sentits. Com és que la Porta no contracta, per exemple, un paquet de programa Pegasus per espiar el que diu el Florentino i fer-li la punyeta, no? Però si ens estem barallant, Ignasi, si ens estem barallant per 35 euros de les multes al Camp Nou, si tu divideixes 21.000 euros, que són les multes del Camp Nou, les divideixes per 600 integrants de la gran animació, surten a 35 euros per cap. I amb 35 euros nosaltres ens estem barallant. Com vols ficar un programa Pegasus que val 6.000 euros cada telèfon que espies o així? Com vols ficar això? Si ens estem barallant per 35 euros entre nosaltres i no arribem a un acord, que és tan senzill com asseure's una taula i dir, escolti, nosaltres som estudiants, no podem pagar 35 euros per cap de multa, d'aquesta multa de 21.000 euros. Faciliti vostè les coses. El que haurien de dir... I guanyem tots. Sí, haurien de dir, els de la grada jove haurien de dir, escolta, nosaltres som joves en risc d'exclusió social i no podem pagar. Tu, escolta, no paguin altre. Home, en risc d'exclusió social no crec perquè la majoria són de Pedralbes i de les Corts. No crec que diguin en risc d'exclusió social no, però 35 euros per un estudiant són molts. Són molts. En risc d'exclusió esportiva, potser. Perquè una cosa és... Esportiva, sí. Sí. Una cosa que tu te n'enteres molt més de les coses aquestes del Barça. L'origen de les sancions, de les multes, tu saps quin és? És a dir, Càntics que han fet amb la lletra una miqueta més picant del normal i s'han molestat. En canvi, al Bernabéu, quan li diuen a l'Amin que se'n vagi als semàfors a vendre mocadors, no passa res, saps? No, ja, això ja ho sé, però a veure, sincerament, tu i jo, saps com és el Camp Nou, quina és la composició social, la gent que hi ha en general. A veure, jo voldria saber aquests càntics què és que van mereixer una sanció, perquè jo crec que puc assegurar que al Camp Nou tu no pots aixecar-te del teu seient i alçar la veu i dir negre de merda, fill de... Bueno, no puc dir tantes coses. M'entens, no? Coses racistes, jo crec que la gent perquè sap que al voltant tothom el censuraria, no? Per tant, jo no sé què és el que van dir els jove per mereixer aquesta sanció. Jo no ho sé, però vaig sentir el líder d'Almogàvers, que es diu Albert Yarza, el vaig sentir en un programa de ràdio i va dir
és com si tots fossin motoristes i 4 s'haguessin saltat un semàfor en vermell i haguessin sancionat a tots els motoristes de tota la ciutat. I jo dic, això no és cert. Això és com si 4 motoristes haguessin saltat el semàfor en vermell, val? I haguessin multat, i haurien d'haver multat a tot el motorclub, que és el grup dels motoristes. Sí, ja t'entenc, que per 4 la paguen tots, no? Per culpa de 4 la paguen tots. Però, escolti, seguin-se vostès a dialogar, perquè estem parlant de 35 euros per cap. Això, taula de diàleg, exactament. Taula de diàleg. Sona horrible, però bueno, sí. Sí. Pues no per 35 euros estem en una situació que l'altre dia, no va ser abans d'ahir, que van tenir tot el Camp Nou, que se sentien més els del Brest que no pas els del Barça. I això és molt trist. Això és molt trist. És absolutament trist, però a part també és que, bueno, insisteixo, no? Bueno, ja me n'enteraré què és el que van dir qui ho digués, no? Però dius, home, el club no, abans de comunicar això a la seva pròpia afició, no fa res per posar un recurs per aquesta multa, no? La presumpció d'innocència una mica, no? De dir, hòstia, directament els diu a la grada jove que han de pagar la multa, no? O sigui, això és com dir, bueno, si us la mereixeu, no? És el que em va deixar una miqueta així. El que dius tu, que ens ho mirem tot, li veiem puntar tot, i, en fi, l'estètica, tot aquest rotllo, no? Ens perjudica molt. Els catalans ens perd l'estètica massa. Més l'estètica que no pas l'ètica. I després passa el que passa. Compte, i aquest xaval, mira, això sí que puc presumir d'haver estat un visionari, perquè, bueno, quan es va lesionar el Ter Stegen, que també va ser un cataclisme, no? Iñaki Peña. Sí, t'anava a parlar de l'Iñaki Peña. Bueno, jo deia, a veure, està clar, aquest tio, jo el vaig sentir un parell de vegades abans que sortís com a suplent del Stegen, però, bueno, deia, a veure, escolta, és l'únic porter que tenim, vull dir, és que ja m'ho veia venir, que tot l'entorn aquest, no?, que diu el Guardiola del Barça, començaries al minut 0 a dir, ui, aquest tio és un paquet, no sé què, comparacions, no? Jo pensava, hòstia, fem-li costat que és l'únic porter que tenim i tampoc serà un paquet, no? El Bernabéu ho fa molt bé. No només el Bernabéu. Ho fa molt bé. No només el Bernabéu, sinó que... Sí, que va fent actuacions, bueno, correctes, i alguna, home, bona, sincerament. I és que jo crec una miqueta que el cas d'aquest porter de l'Iñaki Peña, com d'altres del Barça que podríem dir i que hem esmentat en la conversa, són tios que es fan bons jugant. Quan els donen l'oportunitat, hi ha jugadors que es fan més bons aquí al Barça. Hi ha 3 o 4 per sota de l'Iñaki Peña, que són l'Ander Estralaga i el Kochen, aquell que és americà, el Kochen, el porter aquell que es diu Kochen d'algun nom, que diuen que són encara millors que l'Iñaki Peña. Bueno, però no hi són allà. No tenen possibilitat de jugar, però diuen que són molt bons, tant el Kochen com a l'Estralaga. De fet, l'Estralaga a la pretemporada va fer unes tandes de penals realment increïbles. Durant 2 o 3 penals en cada tanda de penals. És a dir, que tenim porteria també, Tenim porteria també. Sí, bueno, el que passa que aquests estan absolutament en l'anonimat. Segurament aquests que has esmentat, el 90% d'aquí escolti el programa no els hi sonava de res, no? Vull dir que al final li han donat l'oportunitat amb aquest Penya i, bueno, escolta, jo deia, tan dolent no ha de ser aquest home i se li ha de donar confiança, perquè, escolta, si un porter surt al camp acollonit, ja l'hem pagat. Vull dir, això és fatal, però un porter ha de tenir seguretat. I jo crec que... El polonès que hem pitjat, el polonès que hem pitjat, el Chesney, aquell que fuma al vestidor, mare meva. Sí. Bueno, sí, ara és una anècdota quasi impossible de creure, però no sé, bueno, que tenim una edat ja, jo me'n recordo de petit, m'escoltava bastantes vegades de jugadors que fumaven al Prosineski, no? I molta gent d'aquesta. El Johan Cruyff mateix. Sí, vull dir que abans... Que fumava al vestidor, De vegades que a mi m'agrada, no?, mirar partits així, registrats així, el Barça TV, no?, de fa anys, no? I a vegades mires el físic dels jugadors i tal, no? I dius, i sobretot quan són grans ja, i es retiren i fan alguna entrevista, tu no diries que ha estat un futbolista aquell tio, no? O sigui, físicament hi havia molta menys, no
exigència, no? I quan mires fotos dels jugadors dels anys 50 dius, però mare meva, això és un jugador de futbol? Amb aquelles panxes que tenen, i aquelles cames estretes, cames finíssimes i molta panxa, que s'assembla a mi. Sí. Hi ha més d'un que podia ser conserge d'algun finalato, no? Conserge d'algun pàrquing, no? Sí, la portera, no? Que deia que... La portera de Núñez. Bueno, escolta, ja per acabar, però per fer una miqueta de sang aquí del rival, que ja no hem pogut evitar esmentar-lo moltes vegades, perquè és normal. Per alguna cosa som del Barça, que Déu-n'hi-do el Real Madrid, per dir-ho així, el nom polit. Com ho veus, no? Està tenint dificultats, Estan en Nochebuena, el dia 24, estan el dia 24. Estan el dia 24 de desembre. Sí. I ara saps que el mes que ve estaran el dia 28. El 28 de desembre. I el mes de gener estaran al Carnaval, estaran al carrer. És un xiste meu una mica dolent, però acabaran resolent. Sí, m'ha agafat en fred, et demano disculpes perquè m'agrada el teu sentit de l'humor, El que passa és que no he estat capaç de reaccionar com Déu mana. Sentit britànic de l'humor, però bueno, en fi. No, però bueno, no sé, a veure si, sincerament, en fi, les vegades que passa per la meva ment el palmarès immerescut del Real Madrid, bueno, jo sempre deia al meu entorn d'amics, no?, que la vida deixaria de tenir sentit per mi quan el Madrid guanyés la 10a Champions. Tu imagina't, quant de temps fa que la vida no té sentit per mi? Ja porten 15. Exacte. De vegades quasi no... Mira, sí que sé que portaven aquestes, però durant molt de temps és que ni ho mirava de rigor que em provoca això, no? I dic, home, espero que enguany, sincerament, em mengi merda que, en fi, encara els... Jo vaig començar de petit a seguir la Champions quan anaven 6-0. Sí. Champions van estar 30 i pico anys estant 6-0. Clar, hi ha un horitzó més o menys, no? Que dius, mira, la vida d'una persona... Sí. I jo els agafem, però bueno. Vam remuntar 6-1, 6-2, i després... No, 6-2 no, 7-2, perquè després ells van guanyar dues seguides al 90... No, 3 seguides al 98, 2000 i 2002, i nosaltres vam guanyar la segona a l'any 2006, era l'any 2009 la tercera, és a dir, que vam arribar a estar 8... No, 9-1. 9-1, i ara estem 15-5. És a dir, que... 15-5, sí. Però bueno, en femení li guanyem, en handball li guanyem, també en bàsquet no. En femení i en masculí li guanyem, Home. Sí. El partit del 4-0 li vam passar per sobre, però jo vaig mirar la repetició del partit, no fa gaire, i s'ha de dir que tant el Madrid, que va fer un partit horrorós, fotent unes cagades davant de porteria que m'havia de fregar els ulls, però és curiós perquè el Barça, malgrat marcar 4 gols, va fotre també unes cantades impressionants, El Lewandowski va fallar davant de porteria, dos gols. Sí. Vull dir que va ser un partit que, en fi, podria anar... Si tot hagués sortit com hagués pensat, no? És a dir, efectivitat 100%, potser aquest partit Barça 10, Real Madrid 4, no? O alguna cosa així. O un 2-6 com el del Piqué. Sí. En fi. Escolta'm, doncs, Joaquim, emplaçarem a la nostra audiència al proper podcasting que, bueno, hauries de fer ara com fan aquests ministres. Com fan els ministres, no? De juro per la meva consciència i honor, complir fidelment amb les meves obligacions de podcaster. Puedo prometer y prometo, no? Sí, exactament. Bueno, company, doncs moltíssimes gràcies. Ha estat... Parlem molt en breu de tota l'actualitat del Barça. Vinga, una abraçada. Vinga, una abraçada.